Molt bona tarda, benvinguts al Municipal de les Comes, en directe des del Canal Blau, en la jornada 21, l'enfrontament entre el Club Futbol Igualada i l'Unió Deportiva Jesús i Maria, a l'Igualada que arriba a, com a sisè classificat en 34 punts, empatat amb el seu rival, que el supera per gol a baraix, també amb 34 punts i és cinquè. Les alineacions que presenten els dos conjunts són les següents. Pel conjunt local, pels blaus, amb el número 13, porteria, Yannick, amb el 3, Giró, amb el 6, Pacheco, amb el número 7, Ton, amb el 8, Fran, amb el número 10, Johnny, amb l'11, Eloi, amb el 14, Pau, amb el 16, Benito, amb el 18, Eric, i amb el número 20, Òscar. Pel Jesús i Maria, amb el número 1, a porteria, Eliot, el número 2, Albert, el 3, Morrull, amb el 4, Curto, amb el 5, Herrero, amb el dorsal número 6, Víctor, amb el número 7, Ike, amb el 8, Sebas, amb el 9, José Mari, amb l'11, Ivan, i amb el dorsal 14, Taranilla. L'Igualada que arriba a aquest enfrontament a la 21a jornada després de que diumenge ha passat en la seva visita al municipal de Vilanova i Geltrú, que hi és derrotat per 1-0 i es retroba amb la seva afició. L'últim partit que van disputar a casa els igualadins ho van saldar amb una contundent victòria. L'enfrontament que és a punt de començar sota les ordres arbitrals d'Ibrahim El Abdi i els seus assistents José Antonio Berjaga i Marc Cabrera del Col·legi Gironí es disposa a posar la pilota en joc el Jesús i Maria. L'Igualada que juga a l'esquerra de les seves imatges i el Jesús i Maria de dreta a esquerra. Primera pilota llarga, buscant el cap del davanter, visitant, recupera Johnny. Johnny, línia de mitjos, perd la pilota, torna a recuperar Johnny. Johnny que intenta progressar, combina en curt amb Eric, perd la pilota l'Igualada i ja juga Sebas. Sebas busca la pilota llarga, atenció que és bona, es planta José Mari davant de Yannick, però surt Yannick a atrapar. Yannick que deixa en curt per Benito. Benito jugant cap a Pau Vidal, que torna a actuar de mig centre defensiu. Juga l'Igualada ja per banda esquerra. Ton. Ton endarrenint la pilota cap a Benito. Benito obre cap a Giró. Giró que busca companys. Troba Johnny en curt. Rep la pilota d'esquena a la porteria. Combina cap a Pacheco, aquest cap a Eric. Eric que intentava combinar en Pau, perd la pilota davant de José Mari, cau a terra José Mari i ara falta, la primera falta del partit. A la línia divisòria posarà la pilota en joc Taranilla. Pilota llarga de Taranilla buscant el centre de defensa, talla bé la pilota a l'Igualada, el primer xut i el gol. La pilota que ha tret Bernat Benito amb el cap, li ha caigut als peus al jugador visitant Ike, que amb l'esquerra ha engaltat un fort xut que entra ras pel pal curt de Yannick, que tot i l'estirada no ha pogut fer-hi res. Minut 2, gairebé 3 de joc, s'avança el Jesús i Maria. Igualada 0, Jesús Maria 1, gol d'Ike. Edu Ercal que anima els seus jugadors des de la banda. Tot just acaba de començar el partit, queda molt enfrontament. Posa la pilota en joc novament l'Igualada. Juga Eloi. Canvia l'orientació del joc cap a Pau Vidal, aquest que va Pacheco. Pacheco amb Eric. Eric a punt de perdre, no, amb Pacheco. Pacheco cap a Òscar. Òscar que avança. Juga cap a Eloi. Li doble Ton. No ho veu clar. Eloi combina per Fran per dins. A punt de perdre la pilota. Acaba perdent la pilota el jugador igualadí. Recupera José Mari. José Mari que cau a terra. Nova falta. Comença per el capità Fran Arévalo. Es queixa José Mari del cop rebut.
sembla ser que podrà continuar sense problemes. Herrero posa la pilota en joc cap a Taranilla. Taranilla canvia l'orientació del joc, però és Eloi qui acaba tenint la pilota, juga Òscar. Òscar ràpidament cap a Tona, aquest cap a Benito. Eix defensiu de l'Igualada. Rep Pau. Pau que avança línies. Puja l'Igualada. Recula el Jesús Maria, que es tanca el seu camp. Òscar no troba companys. Ara rep la pilota Fran. A punt de perdre la pilota Fran. Combina amb Johnny. Johnny novament amb Òscar. Obre cap a Eloi. Torna a rebre l'ajuda de Ton. Que va cap a dins. Juga amb Òscar. Combina novament amb Eloi. Pot canviar la pilota. Així ho fa cap a Pacheco. Arriba Pacheco, va jugant cap a Giró endarrere, novament Pau Vidal. Òscar, línia divisora, combina amb Eloi. Eloi, que deixa enrere cap a Benito. Benito obre cap a Pacheco. Pacheco salva l'out. I la possessió continua sent la Dina. Bernat Benito, cap a Tom. Tom amb Òscar. Òscar, que aguanta la pilota, no troba socis. Òscar que deixa cap a Eloi. Aquest cap a Bernat Benito, que busca una puntada llarga a zona de ningú. Talla el Jesús Maria i va José Mari. Recupera la pilota Pau. No li dura gens la pilota a l'equip rival. Tota la pilota pel conjunt igual a dir. I va Pacheco. Filtra la pilota cap a Fran Arevalo. D'esquena porteria. Aconsegueix girar-se. I va Fran. Cau a terra. Diu l'àrbitre que no hi ha res. Surt la cosa de Jesús Maria. I va José Mari. Combina amb Héctor, el jugador Vicent, que es queixa. Òscar ajuda a que recuperi el joc i novament posarà el central Herrero la pilota en joc. Pilota llarga d'Herrero buscant el cap de José Mari. Salta Pacheco, talla, serà out favorable al conjunt visitant. Taranilla, juga amb Ivan. Ivan d'esquena porteria, aconsegueix aguantar la pilota, talla l'Igualada. Fran lluita la pilota, recupera una mà de Jesús Maria, i va Taranilla. Taranilla perd la pilota, el línia diu que és favorable a l'Igualada. Eric deixa perquè serveixi l'out Pacheco. Pacheco juga endarrere cap a Giró. Combina amb Oscar, arriba a línia divisòries. Òscar a punt de perdre la pilota, deixa endarrere cap a Bernat Benito. Benito jugant amb Giró. Giró que no troba solucions, es desmarca Eric, acaba remet la pilota a Eric, ara és Johnny que acaba a banda, i va Johnny, perd la pilota. Servei de banda per l'Igualada. Eric amb Pau Vidal, aquest cap a Giró. Giró jugant cap a Bernat Benito. I va Benito. Creu la divisora. Deixa la pilota cap a Eloi. Pot fer la centrada a Eloi. Li doble Ton. Fa la centrada finalment a Eloi. No arriba la rematada de Johnny. El xut final d'Òscar. La pilota ha caigut a peus del migcampista. Igual a dir, no s'ho ha pensat dos cops. El xut dur i sec que ha acabat a les mans del porter. Talla Bernat Benito amb el cap. Es fan la pilota i que l'autor de gol perd la pilota. I va Eloi, pot sortir a la contra l'Igualada. Juga amb Pau Vidal. Pau Vidal carrer la pressió. Ve amb Johnny. Johnny que veu la incursió d'Òscar però acaba perdent la pilota. Torna a recuperar l'Igualada. Pilota cap a Johnny. Deixa cap a Ton. Llei de l'avantatge. Fa la centrada enrere. Pilota a la frontària cap a Eloi. No troba espai per buscar el xut. Novament Òscar fa la centrada. Talla Albert amb el cap. Recupera l'Igualada. És Eric. Eric entre dos rivals. Cau a terra. Falta. I l'àrbitre aprofita per mostrar la primera cartolina del partit a Curto per l'acció anterior, per l'entrada a Òscar. Jugada perillosa a favor de l'Igualada.
Eloi Eric per fer el servei d'aquesta falta. Parlen els dos davanters igualadins. Sembla ser que serà Eric. L'entrada d'Eric és bona, dins l'àrea hi va Fran. Ha marcat fora de joc el líder. La jugada queda invalidada. Servirà Eliot. Pilotada llarga d'Eliot buscant la inclusió d'Ike. Recupera Johnny. Johnny per Òscar. Òscar cap a Johnny. Rebla tarscada d'un rival. Pilota que acaba a peus de dos. Combina novament amb Òscar. Òscar obrint cap a banda dreta, cap a Pacheco. Pacheco rep l'ajuda d'Eric. Treu la pilota llarga. I el central Herrero, que no complica la vida, i acaba reforçant la pilota fora de banda. Ja posa la pilota en joc. Novament Eric. Eric deixa pa Òscar. Òscar arribant a frontar d'àrea. Bona la passada interior cap a Johnny. No ha arribat al mitja punta, igual a dir, per poc. Pilotes a dominis d'Eliot. No, la portada llarga d'Eliot buscant el cap de José Mari. Deixa sortir la pilota Pacheco. Tornarà a l'Igualada. El Jesús Maria, que està fent un plantejament molt seriós en línies defensives, que no es col·loca amb la pilota, busca pilotada llarga, buscant el cap de José Mari o Ivan, i que la primera que ha tingut, primera i única, ha aprofitat. Ara Anilla que serveix de banda, cap a Ivan, lluita Giromei, es fa amb la pilota Pau Vidal, li roba la pilota Ivan, diu l'àrbitre, com és falta sobre Pau Vidal. Juga a l'Igualada, posar ràpidament en joc la pilota del conjunt igualadí, i va Òscar, posa la directa, creua la línia de mitjos, cau terra, nova falta del Jesús i Maria. I serà el propi Òscar qui jugarà amb la pilota. Òscar, com Fran, rep tot sol Fran. Obre banda dreta cap a Pacheco. Pacheco combinava amb Eric. No ha sigut molt precís l'assistència de Pacheco. La pilota que marxa per fora de banda. I serà Taranilla qui posi novament la pilota en joc. Pilota per Ivan, cap a Ivan, recupera Giró. I va Fran. Fran, que no s'acaba de fer amb la pilota. Dona atacant del Jesús Maria. José Mari, que força l'out. Favorable al seu conjunt. I novament Taranilla, que posarà la pilota gairebé a l'àrea. I va Taranilla. Busca la desmarcada José Mari. Arriba a línia de fons. José Mari evita el servei d'au, però és Giró qui recupera. Eric combina amb Pau Vidal. Aquest cap a Giró. Giró que s'equivoca en la passada, però arriba Yannick per combinar amb Ton. Ton, Eloi. Eloi que juga amb Bernat Benito. Ells de defensa. Amb Giró. Giró deixa en curt cap a Òscar. Molt participatiu al mig cap creador de l'Igualada. Novament juga Òscar. Òscar per dins cap a Eric. Eric és bona l'assistència cap a Johnny. Johnny deixa per l'arribada de Pacheco. Fa la centrada a zona de ningú. Recupera a Jesús Maria, però no li dura gens la pilota. Torna a recuperar l'Òscar. Òscar cap a l'Oi. Pot arribar a la frontària. Fa la retallada. És bona l'entrada a l'àrea. L'assistència cap a Fran. El xut fins a Tom fora. La jugada boníssima de l'Òscar per banda esquerra. L'assistència de cap a Fran. El control defectuós del capità igualadí, el refús de la defensa visitant ha caigut a peus de Ton, que ha saltat un fort xut que ha sortit pel costat dret de la porteria rival. Pilota llarga d'Elit.
José Mari, que es fa una pilota, cau a terra, diu l'àrbitre que no hi ha res. Atenció, que arriba Ivan, s'adorna la defensa igualadina, i es fa amb el control de la bola, arriba Eric per robar-li. Ve l'ajuda del davanter igualadí en defensa. I és out en línia de mitjos per l'Igualada. Juga Pacheco, cap a Giró. Pilota cap a Òscar, deixa córrer la pilota d'Òscar per el control de la pilota. S'anticipa Ike, atenció que pot ser bona aquesta l'ocasió per Jesús Maria. I va Ike, el xut d'Ike, atura Yannick. L'errada d'Òscar en la sortida de pilota. I el Jesús i Maria, que es troba molt còmode en aquestes situacions, roba, surt a la contra, un 3 cap a 3, i a punt de fer el segon gol, Ike. Juga Giró. Avança les línies, el jove central Igualadí, a punt de perdre la pilota Giró. Acaba ajudant Pau Vidal, que demana tranquil·litat als seus companys. Yannick deixa novament cap a Giró. Giró tocant la pilota que governa Benito. Busca la incursió per banda esquerra a l'Igualada. Pilota cap a Òscar. Òscar que rep la falta de Víctor. I juga ja novament l'Igualada. Johnny. Cap a Bernat Benito. Aquest deixa cap a Giró. Ara banda dreta de l'atac igualadí. Giró deixa cap a Pacheco. Supera la primera línia de pressió l'Igualada. És bona l'assistència, que va quedant massa curta. Era bona la intenció de Pacheco. I l'out. El líder assenyala out favorable al conjunt visitant. A l'alçada de la seva pròpia àrea. I va tenir ja. Novament Taranilla busca la puntada llarga, buscant el cap d'Ivan, una més, intenta descarregar la pilota al davanter visitant, rep la falta de Pau Vidal. I el Jesús i Maria, que acaba aconseguint un dels seus objectius, que és sortir de la pressió igualadina. En posició antireglamentària, però no ha sigut així, i la rematada de Fran, una mica forçada, no ha trobat porteria. Pilota novament llarga del Jesús i Maria. Pilota cap a Víctor. Víctor per banda esquerra pot buscar la centrada. Hi va Víctor, fa la centrada. Mansa a mans de Yannick, que ja busca socis. Demana Yannick que surtin els seus companys. Pilota a terra per posar-la en joc i deixa en curt cap a Bernat Benito. Giró. Giró que combina amb Pacheco, Pacheco novament amb Giró. No té pressa l'Igualada. Està sent el clar dominador de l'enfrontament al conjunt igualadí. Hi va Bernat Benito, s'equivoca en la passada cap a Ton, recupera Ike, Ike que deixa cap a Curto, Curto pilota llarga cap a José Mari, és fora de joc de José Mari, està en posició antireglamentària, serà pilota pel conjunt igualadí. Edu Berrocal que anima els seus jugadors a que continuïn igual. Està jugant bé l'Igualada, està creant ocasions, li falta la rematada final al conjunt igualadí, al conjunt d'Edu Berrocal, per aconseguir l'empat. I va Eric. Eric, que intentava deixar amb Johnny. Recupera ja el Jesús i Maria. Taranilla, pilota llarga cap a José Mari. Pot ser bona aquesta ocasió pel conjunt visitant, però arriba Giró i talla amb el cap. Minut 20 de partit. Continua el 0-1 aconseguit per Ike al minut 2 de maig. I va Taranilla. Taranilla que intentava deixar per José Mari. Recupera Taranilla, posa la pilota dins l'àrea, segon pal que no arribarà. Ike, servei de porteria per l'Igualada. Posarà la pilota en joc Yannick.
Ton que deixa amb Eloi la pilota una mica llarga, no ha pogut fer-se amb el control de la mateixa Eloi i serà out pel conjunt visitant. Juga ja el Jesús i Maria. Pilota reclamava alguna falta Sebas. L'àrbitre no ho ha considerat així. Juga ja l'Igualada. Eric combinant amb Giró. Giró deixant cap a Òscar. Òscar amb Fran. Fran d'esquena porteria. Rep la falta del seu rival. Diu l'àrbitre que no hi ha res. Pilota que serà favorable a l'Igualada. Servei ràpid d'Eloi, pilota cap a Eric, línia a fons, fa la centrada per la incursió de Joni, el rematat de Joni a les mans del porter. La rematada de cap de Joni, li ha sortit massa centrada i Eliot ha atrapat sense gaires complicacions. Atenció a la contra ara del Jesús i Maria, i va Ike. Ike, que agafa la directa, Ike continua a la frontària, fa la passada, diu l'àrbitre que ha sigut falta. Havia deixat la llei d'avantatge l'àrbitre, però finalment ha considerat que el jugador visitant no podia continuar amb la jugada. Bona ocasió la que acaba de tindre l'Igualada. Bona incursió per banda esquerra d'Eric, que ha fet la central al punt de penal, i amb el cap Joni ha rematat massa centrat a les mans de Liot. Ordena Edu Berrocal des de la banqueta a la seva defensa, fa la centrada al Jesús i Maria, la pilota que es passeja per dins l'àrea i serà finalment servei de porteria. Jannik posarà la pilota en joc. Pilota llarga de Jannik buscant el cap de Pacheco, pentina Pacheco. Pilota dividida al cercle central, es fa amb el control l'Igualada. L'àrbitre que diu que hi ha hagut falta prèvia de Morrull a Òscar. Els jugadors igualadins que reclamaven alguna cosa més. Però tot quedarà amb una advertència. Juga Òscar. Òscar cap a Giró. Giró amb Pacheco. Pacheco que no troba socis. Juga amb Giró. Giró novament amb Òscar, que s'incrusta com a tercer central. Juga cap a Ton. Ton a banda esquerra, cap a Eloi. Eloi que combina per dins amb Òscar. És bona la interna d'Òscar. Òscar dins l'àrea. Òscar que busca socis. Troba a Fran. A la frontària fa la retallada de Fran. Una més. S'acaba perdent la pilota. Sebas que juga a Mike. Però Bernat Benit anticipa i talla el possible contratat del Jesús i Maria. Servirà d'out Curto, que es pren el seu temps, no té pressa el Jesús i Maria. Està molt còmode tal i com s'està desenvolupant el partit. Tancadeig al seu camp, aprofitant alguna errada en la sortida de pilota de l'Igualada per sortir a la contra. Pilota perduda del Jesús i Maria, servirà de banda a l'Igualada. Ton posarà la pilota en joc. Combina amb Eloi. Eloi a punt de perdre pilota. Finalment cau a peus de Pau Vidal, que s'equivoca en la passada, i va a Taranilla, busca la pilota llarga cap a José Mari per banda esquerra. És bona la incursió del davanter del Jesús i Maria. José Mari línia de fons, fa la centrada i treu un córner. Ha tret petroli José Mari. José Mari que estava sol com un mussol, però ha trobat als peus de Giró en la seva centrada i ha forçat el córner.
jugada de Parí pel Jesús i Maria. I va Ike, l'autor del gol, a posar la pilota en joc. S'apropa també Ivan, deixa Ivan en curt cap a Ike, la centrada d'Ike al primer pal, treu Pacheco amb el cap, deixa sortir Ike la pilota i serà out favorable al seu conjunt. Serà Taranilla qui posi ara la pilota en joc. Deixa cap a Ike, Taranilla, arriba a línia de fons, fa la centrada i treu novament un córner. Anima Jannik als seus companys. Demana atenció. Els iguala dins el porter. Serà Ivan novament a Ike. Deixa en curt Ivan cap a Ike. Ike combina frontària cap a Taranilla. Pilota interior cap a Ivan. Un pèl llarga, havia sorprès. La jugada del Jesús i Maria a la defensa igual a Dina, però la passada ha sigut un pèl llarga i Ivan no s'ha pogut fer amb el control de la bola. Juga ja l'Igualada. És Benito. Benito combina amb Òscar. Ja es replega el conjunt visitant al seu camp. Intenta la pressió José Mari. Però l'Igualada continua amb el control de la bola. I va Òscar. Òscar amb Eloi, que ha canviat de banda amb Eric. La pilota perduda finalment per Pau Vidal. Servirà Taranilla novament. I va Taranilla. Pilota llarga buscant el cap de Víctor. Recupera el Jesús i Maria. Pilota llarga cap a Ike. Ike un contra Giró. Va a terra Giró. Roba la pilota i força l'out. Taranilla novament que posarà la pilota en joc. Demana als companys que es fiquin dins l'àrea. Penjarà la pilota Taranilla. La centrada amb les mans de Taranilla. Pilota reforçada frontal de l'àrea. Eloi que acaba reforçant la pilota novament. Talla Albert. Puntada a seguir d'Albert. S'equivoca Ton en el refús. Li deixa la pilota a peus d'Ike. I Ton que comés falta sobre Ike. Serà el propi Ike qui pengi la pilota a l'àrea. És bona la centrada. I a Bernat Benito ben col·locat amb el cap. Pilota a peus de Ton. Ton que avança metres. Combina amb Johnny. Johnny deixa endarrere cap a Ton. Aquest cap a Bernat. Ja s'organitza l'Igualada novament. I va Pau Vidal. Avança metres. El migcampista igualadí. Combina amb Pacheco. Pacheco deixa de cara cap a Giró. Demana pilota Eloi entre línies. No ho veu clar al central dret de l'Igualada. I va Giró. Giró deixa cap a Pau. Combina novament amb Giró. Aquest cap a Benito. Circulació ara un pèl lenta de l'Igualada. Rep Johnny. Johnny a punt de perdre. Diu l'àrbitre que hi ha hagut falta. Ara cau un jugador del Jesús i Maria a terra. L'àrbitre que s'interessa pel jugador visitant. Sembla ser que no tindrà gaire més problemes. Pau Vidal juga amb Òscar. Òscar intenta marxar de seves, ho aconsegueix. Trepitja Òscar, que bé, el retall d'Òscar. A terra Morrull amb la planxa per davant. Reclama Morrull. L'àrbitre diu que no hi ha dubtes, que ha sigut falta. I acaba reconeixent el migcentre defensiu del conjunt visitant. Jugada d'estratègia favorable a l'Igualada. Penja Eloi, s'equivoca. Eloi en la centrada, talla Taranilla. Intenta sortir a la contra, juga amb José Mari. Ha tallat Giró i la pilota ha acabat a mans de Jannik. S'ha adormit la defensa, es queixa Jannik als seus companys i va Pau Vidal, juga ara a l'Igualada, pot agafar desorganitzat a la defensa rival.
Fran, que ha vingut a mitja cama a rebre, cau a terra, reclama falta i ara sí, per reincidència Sebas veurà la segona targeta groga del partit. Abans ho havia vist Curto i ara Sebas. Arribem a la mitja hora de partit. Òscar Igualada, que continua jugant, tocant i tocant, tenint el domini del partit, del pes del partit, la pilota, les ocasions més clares, però no acaba de trobar porteria. Atenció que es complica Bernat Benito, acaba perdent la pilota. La pilota Dique, el canvi d'orientació és boníssim cap a José Mari, es va plantar davant de Yannick, un pèl llarga, arriba Giró per tapar, i va José Mari, frena l'atac, deixa cap a Taranilla, el Taranilla que busca el centre, la pilota massa llarga, no ha acabat sent ni una centrada ni un xut, i la jugada que ha acabat sense gaires problemes per la porteria de Yannick. Però novament una errada defensiva, una errada en la sortida de pilota de la línia defensiva, ha acabat amb l'ocasió de perill del conjunt visitant. I va Yannick, pilota llarga de Yannick buscant el cap de Fran Arévalo, intenta saltar el capità, rep un cop, diu la letra que no hi ha res, pilota que va Pacheco que penja dins l'àrea, Johnny que vol clar, Taranilla que es fa amb el control de la pilota, acaba reforçant, atenció Ivan, que es porta la pilota, deixa cap a José Mari, pot ser bona aquesta ocasió pel conjunt visitant, el xut de José Mari, que s'acaba estavellant en el lateral de la xarxa. José Mari, que no acaba prenent la millor decisió, i l'Igualada que acaba de salvar-se d'una ocasió molt clara. Minuts una mica de desconcert de l'Igualada. Sembla ser que ara és el Jesús i Maria qui es troba més còmode amb aquest partit que el conjunt igualadí. Pilota llarga de Liot buscant a José Mari, que cau a dins l'àrea. L'àrbitre diu que no hi ha res, no protesta tampoc el davanter visitant. I juga ja l'Igualada. Ton. Juga amb Òscar. Òscar pressionat per Ivan. Deixen de... Ton cap a Pau Vidal. Aquest que va Pacheco. Pacheco deixa cap a Giró. Giró novament amb Benito. Combina amb Òscar. Supera la primera línia Òscar. Cau a terra i novament falta. Ara Damo Rui, que rebrà també la cartolina groga. L'Igualada, que en aquests darrers minuts està sent molt previsible, molt horitzontal, no està aprofitant les bandes com si ho ha fet durant la primera mitja horeta de partit. Però a veure si aconsegueix trobar l'empat, tot i que sigui en jugada d'estratègia. Estan preparats Toni i Òscar per fer la centrada. Serà Òscar, pilota penjada dins l'àrea, i va Fran, treu els punys a Liot, pilota encara dividida dins l'àrea, aguanta la pilota Taranell, i finalment serà servei de porteria. Es queixa Fran d'un cop, possiblement de Liot, quan ha sortit a refusar amb els punys, però no tindrà gaires problemes per continuar. Pilota llarga de Liot, buscant el cap de ningú, perquè troba el de Giró. Fora de joc de José Mari. Juga ja l'Igualada. Hi va Bernat Benito, combinant amb Òscar, posa la cinquena Òscar, combina amb Eric, aquest cap a Johnny, que ha caigut a banda esquerra, novament amb Eric, puja Ton,
Ho veu Eric, deixa per Ton, aquí cap a Òscar, bona la pilota en profunditat cap a Ton, pot fer la centrada, fa la centrada a Ton, i va a la rematada a Fran, salta a Fran. No ha trobat rematada, però la pilota continua sent de l'Igualada. I va Pacheco. Pacheco que pot centrar, deixa cap a Eric, front d'àrea, retalla Eric, s'esperfila pel xut, no troba finalment el forat, deixa cap a Òscar. Òscar, que combina amb Ton, banda esquerra de l'atac igualadí. Ton, que fa la centrada amb peu dret, arriba a pentinar Fran, pilota dins l'àrea, cap a Eloi, diu l'àrbitre que hi ha hagut falta de Johnny en l'intent de rematada, que ha colpejat a José Mari. Juga el Jesús i Maria, posarà la pilota en joc. Morrull, pilota llarga, que troba el cap de Ton. Novament out, favorable pel conjunt visitant. Espera momentàniament el joc. Ara sí, serà Curto qui posi la pilota en joc. Es queixa Curto de que l'out ha sigut més endavant. Diu l'àrbitre que ella està bé. La pilota llarga de Curto buscant la frontal de l'àrea. Finalment, pilota sense problemes a mans de Yannick. Yannick buscarà la pilota llarga en busca del cap de Fran. I va Fran, salta amb Herrero, rep l'empenta d'Herrero, diu l'àrbitre que no hi ha res, es queixa la grada, pilota llarga d'Herrero, del propi Herrero, buscant a Ivan, fica bé el cos al davanter del Jesús i Maria, canvia la pilota cap que encararà a Ton, i va que per dins busca filtrar una passada, era bona la intenció cap a Sebas, però ho ha llegit bé Bernat Benito, recupera l'Igualada, falta Dique a Johnny, i juga ja l'Igualada per Bernat Benito. Yannick en Pacheco, anima la grada igualadina. Rep Eloi. Eloi que marxa del seu defensor. Combina amb Giró. Giró cap a Benito. Benito deixa cap a Ton, línia divisòria. Combina amb Johnny. A punt de perdre Johnny. Força l'out. Favorable al conjunt igualadí. I va Ton. Ton deixant la pilota cap a Eric, a punt de perdre Eric, es torna a fer amb el control de la bola i força novament un out. Guanyant metres com si d'un partit de rugby es tractés el conjunt igualadí. I va Eric. Eric combina amb Toni, deixa la pilota en profunditat cap a Ton, la centrada massa curta de Ton, es fa amb el control. El Jesús i Maria pot sortir a la contra. I va Curto, aquest cap a Ike, Ike buscant la pilota cap a Ivan, que s'havia ficat fora de joc. La línia de fora l'Igualada molt atenta. Pilota novament el conjunt blau. Juga Pacheco. Cap a Eloi. Eloi busca la desmarcada d'Eric a la passada massa tova. Pilota recuperada per Herrero, que treu una falta d'Eric i guanya segons a terra. S'aixeca finalment el central del Jesús i Maria. Herrero que buscarà novament la pilota llarga buscant el cap de José Mari. La pentinada de José Mari era bona, recupera Sebas, fica el cos a Eloi. Eloi que lluita amb Sebas, força, tot favorable al conjunt blau. La tònica del partit que continua sent la mateixa, l'Igualada tocar i tocar i tocar, intentant crear ocasions, trobar espais. El Jesús i Maria molt tancat de darrere, buscant una pèrdua en la sortida de pilota de l'Igualada per agafar desorganitzada el conjunt igualadí, o una pilotada llarga que trobi la segona jugada després de la pentinada de José Mari o Ivan. Pilota per Eliot. Pica llarga, pilota Eliot buscant a Ike, però Ton es fa amb la pilota. Juga ja l'Igualada. Va Benito, buscava Fran, pot ser bona aquesta Fran. Marxa el seu rival, pilota llarga de Fran, arriba a la línia a fons, pot fer l'estrada.
Fran han pujat Albert. Ha caigut a terra el central del Jesús i Maria, el capità. I la falta molt clara comesa pel punta Igualadí. Aliot, que posarà pilota en joc, pilota llarga. D'Aliot buscant el dir que salta Joni més que el seu rival, però la pilota acaba a peus de Curto, busca només pilota llarga a l'esquena de Bernat Benito, que no es deixa sorprendre. Refusa a fora de banda. I Curto novament posa pilota en joc. Molt trebat en aquests instants finals de la primera meitat del partit. Curto juga amb Ike. Ike, que rep la tasca de Ton. L'àrbitre no considera que fos falta. Intenta sortir Ike amb la pilota. Sí, força la falta de Ton. I atenció, falta per Llosa. L'àrbitre que s'apropa a Jànic per mostrar-li la cartolina groga. Sembla que una protesta del punt d'Igualadí. La primera targeta groga del conjunt igualadí. I atenció, dèiem, ocasió clara pel Jesús i Maria quan estem a punt d'arribar a la finalitat d'aquesta primera meitat. I que serà qui posi la pilota en joc. I que és el jugador més talent d'aquest conjunt militant. I va Ike, la sagrada molt tancadet. Bon pal, busca la rematada. José Mario ha tret sota pals. Giro ha tret sota pals. Giro. I la pilota al final. A Bernat Benito no ha volgut complicar-se. I ha tret a córner. La centrada d'Ike, molt tancadeta. El segon pal. Ja ha dubtat entre sortir o no sortir. S'ha quedat a la línia de gol. Ha arribat. Sol de marca. José Mario el segon pal. Ha picat la pilota i quan ja ha superat Janik, altres pals Pacheco. Novament Ike a la centrada, l'àrbitre que la pilota ha sortit i ha tornat a entrar. Atenció, que hi ha una picabaralla diària. Òscar i Fran que s'encaren amb Víctor, l'àrbitre que intenta posar pau. Continuen discutint els jugadors d'un altre equip. Groga per Víctor. Acaba mostrant-li groga l'àrbitre a Víctor. L'àrbitre indica Cosca sortir del terreny, sembla ser que té sang per un cop amb Víctor i per això de tot això ha vingut la cabaralla. Janik posarà la pilota en joc en potser l'última jugada d'aquesta primera meitat. I va Janik. L'àrbitre que mira el rellotge, pilota llarga de Janik, buscant el cap d'Eloi, troba el cap de Víctor, pilota Pau Vidal, combina amb Fran que buscava a ningú, però amb sort troba Joni deixa cap a Giró va Pacheco que veu la polla en curta a Eloi, Giró cap a Benito cap a Pau Vidal. Vidal amb Eloi pot ser l'última de l'Igualada en aquesta primera meitat. Òscar, que sembla ser que està totalment recuperat, juga a l'Igualada quan l'àrbitre assenyala camí dels vestidors amb el resultat de 0-1, amb el gol d'Ike al minut 2 de partit. En aquella jugada, com el refús de la defensa ha caigut als peus de l'extrem dret visitant i amb un xurràs sorpresa Jànic.
Això ha sigut la primera meitat. En breu instants tornem amb els següents 45 minuts. Fins ara!